Com puc saber si el meu fill em maltracta? Primer de tot, què es considera violència filioparental? L'any 2017, la Societat Espanyola per l'Estudi de la Violència Filioparental, en el SEGIFIP, va consensuar la següent definició: conductes reiterades de violència física, psicològica o econòmica adreçada als progenitors o a les persones que exerceixen aquesta funció. I la següent pregunta que normalment ens plantegem és: ostres, i si el meu fill va sota efectes de substàncies o si tenim un trastorn greu com pot ser l'autisme, també es considera violència filioparental? No exactament. En aquesta definició s'exclourien les agressions puntuals, les que es produeixen en un estat de disminució de la consciència, que desapareixen quan aquesta es recupera. Per exemple, intoxicacions, al·lucinacions, deliris o, en un cas d'autisme greu, per exemple. Després, una altra pregunta que ens fem moltes vegades és: només si el meu fill em pega es pot considerar violència? No. Com tot sempre és gradual. Hi ha diferents esglaons. Quin és el primer? En trobarem 4. El primer és la violència psicològica, que fa referència, per exemple, a totes aquelles conductes que generen patiment. Infravaloració, intimidació, insults, amenaces, privació de llibertat, faltes de respecte, etc. Al segon esglaó ens trobem amb la violència emocional, que es diferencia de la psicològica. Per què? Perquè hi ha manipulació. Per què? Perquè hi ha demandes difícils de complir que fan els nens als pares, perquè hi ha amenaces, perquè els fan pensar que estan bojos. La tercera seria la violència econòmica: robar diners o pertinences i vendre-les, les possessions familiars, destruir objectes de la llar que generen deutes als pares que moltes vegades són difícils o impossibles de complir. Per últim, tenim la violència física, que consisteix en aplicar voluntàriament força física contra els pares: golpejar, empentar, trencar o tirar objectes, escopir, etc. L'última pregunta que ens fan moltes vegades els pares és: em sento identificat amb aquesta violència, i ara què? Ara què haig de fer? Jo us recomanaria que demanéssim ajuda psicològica i que en cada cas ens recomanaran unes coses unes altres. Des de Magama 7, el primer objectiu clínic que ens plantegem quan els residents ingressen a la nostra escola terapèutica i educativa és extingir el dimorfisme familiar, que vol dir convertir des del primer moment els pares en un bé escàs per revertir el vincle interessat o utilitari en un vincle emocional.